Benvinguts a Tas de Lletres i benvinguts a aquest nou espai. Un espai que serà habitual en diversos programes nostres perquè contem amb un col·laborador que de tant en tant ens portarà no pas novetats, però sí llibres que cal llegir, llibres que cal tenir en compte en les nostres prestatgeries i en el nostre bagatge literari. Estem parlant de David Gómez Simó. Benvingut, David. Gràcies, encantat d'estar aquí amb tu. I quins llibres has pensat per aquest primer programa? Doncs havia pensat en dos llibres que van marcar els mitjans del segle XX d'una manera molt important. Un d'ells és el Lolita, de Vladimir Nabokov, i l'altre, La casa de les velles adormides, de Yasunari Kawabata. Estem parlant de dos autors molt diferents, un és rus i l'altre és japonès. Efectivament, Vladimir Nabokov és un autor rus que es va exiliar primer a Anglaterra, després als Estats Units, i un cop en allà, ja en anglès, va escriure la que és probablement la seva obra més polèmica, Lolita, la història d'un professor que s'enamora de la filla de la seva parella, una nena de 12 anys. Novel·la de la qual s'han fet dues pel·lícules, si no recordo malament, dues adaptacions. Dues adaptacions, totes dues també polèmiques, el tema és prou escabrós. És potent, sí. I que, sobretot la primera, va tenir un gran reconeixement per part del públic, amb el James Mason i la Sue Lyon de protagonistes. I l'altra, La casa de les velles adormides, de Yasunari Kawabata? La història de la casa de les velles adormides recull un fet que ens pot resultar estrany, però que en el Japó es feia, no sé si avui en dia encara existeixen aquestes cases. És un lloc on un home adult pot anar a dormir amb una noia jove, una bellesa, que estarà inconscient durant el son, però que ell no pot tocar i no pot abusar d'ella. Prou pervers, no? Prou pervers també, la situació és prou estranya, o sigui, estan estirats tots dos en un tatami, sols, en una habitació, tota una nit, gaudint de la bellesa de la companyia, que això desperta records, emocions, sensacions, però que alhora es veuen limitades pel fet de que sexe no pot haver. I llavors, quina seria... Està clar, no? La qüestió sexual seria el lligam més fort entre aquestes dues obres, però pel que dius també hi ha el rerefons aquest del retrat de la societat japonesa en aquest cas? Japonès en el cas de les velles adormides, vull dir, el protagonista, a còpia d'anar passant nits acompanyat d'aquesta noia, va rememorant la seva vida, el seu matrimoni, la relació amb els sogres, i un moment que per ell és molt difícil de conviure i que acabarà portant a un tema també molt important dins la cultura japonesa, com és la mort. La cultura japonesa i europea, perquè de fet Eros Thanatos és un dels temes recurrents de la nostra literatura també. A totes dues, però en dues visions molt diferents. Nosaltres vivim la mort d'una manera molt traumàtica, ells la viuen com una cosa més acceptada i gairebé imprescindible dins de la seva vida. En el cas de Lolita, ens trobarem també amb aquesta mort, en aquest cas violenta i agressiva, que serà fruit d'aquesta relació que té el protagonista amb la seva fillastra. Correcte. I en el cas de Yasunari Kawabata, la mort, aleshores, és ja com una cosa més gairebé desitjada, podríem dir? És una cosa gairebé integrada, conseqüència de la sensualitat i de la manera de viure de la gent. La mort, en el cas de la casa de les velles adormides, sorprèn en el lector, en el moment en què es presenta, mentre que la mort, en el cas de la novel·la de Vladimir Nabokov, està gairebé estructurat com en una novel·la policíaca. Així doncs, tu aconsellaries, tot i que no es tracti de novetats editorials, que gairebé és el que avui en dia es porta més, tu aconsellaries aquestes dues novel·les? Les recomanes? Totalment. Són dos llibres imprescindibles per entendre la literatura del segle XX. Pensem que Kawabata va ser Premi Nobel de Literatura. Sí, és cert. És el primer Premi Nobel japonès. Vladimir Nabokov ha influenciat d'una manera molt evident a molts escriptors posteriors a ells. De fet, els seus cursos de literatura europea i literatura nord-americana segueixen estudiant-se avui en dia. Són autors molt influents que han marcat un estil d'escriure, una manera d'enfrontar-se a la història i creant conceptes nous.
Vladimir Nabokov amb Lolita crea el concepte de la nínfola per definir aquelles nenes que no són dones, però que som capaços de veure-los i de trobar-los una sensualitat ja més adulta que el que li correspondria. Doncs ja ho sabeu, les recomanacions d'avui són La casa de les velles adormides de Yasunari Kawabata i Lolita de Vladimir Nabokov. Recomanacions i llibres imprescindibles segons el nostre col·laborador David Gómez Simó. Moltes gràcies, David, per la teva col·laboració. Moltes gràcies a vosaltres. I vosaltres, ja ho sabeu, ens retrobem en un nou programa de Tas de Lletres. Fins ben aviat.